bon dia a tots i totes, els que esteu ací. Benvinguts i benvingudes a la nova entrega dels Premis Sant Bori comarcals de l'Alt València i el Millars. Des del Departament de Valencià de l'IES Escola Santa volem donar les gràcies a tota la comunitat educativa, a tots els centres que participen i que fomenten aquesta activitat, a tot l'alumnat que participa i cada vegada té més qualitat, que tenim premis, després parlarem dels premis que tenim, i després també volem agrair a les famílies que recolzen aquestes activitats. Per tant, gràcies a tots i totes per recolzar aquest tipus d'activitats que fomenten i dinamitzen el valencià en aquesta zona, que sabem que és castellanoparlant. Des de fa 2 anys, Escola, també volem agrair a Escola que ens donara l'oportunitat de fer un premi comarcal nostre propi i hem tingut premis del país de l'any passat, guanyarem un, i enguany tenim 2, per tant, alguna cosa estem fent molt bé. I volem agrair també. Volem agrair a tots els centres que han vingut així a rebre el premi, als premiats i premiades. Hem de recordar que hi ha un centre que és el CRA Alt València, Espadà, que no ha pogut vindre, estan celebrant les trobades actualment, ara en aquest moment, i per tant, des d'ací ens donem una gran abraçada perquè tenen molts premis d'infantil i primària, però ja vindran a fer-los. Bé, doncs una coseta. Mireu quina cosa més rara que vaig fer jo a l'inici d'aquest curs, que si m'ho hagueren dit fa 2 anys s'acredita. I això què és? Necessite alguna voluntària o voluntari que vulgui ballar en mi. Hi ha algú per ahí, per favor? Tu? Molt bé, puja, tu també? Pugeu les 3, pugeu. Un aplaudiment. Mira-les, com sou de disposades. Pugeu. Sou d'ací, de Sonor? Molt bé. Mira, però bé, és més cosa. Espera, fiqueu-vos darrere que no duc mascareta ara i és molt horrible. Bueno, mireu quina cançó vaig tindre que fer enguany per a donar la benvinguda a un poble, no? Per als xiquets i les xiquetes. La mascareta sempre va en mi per protegir-me de la Covid. Les meues mans rentades estan, guarde sempre distància. I si necessite tossir, el meu col se faré servir. Un aplaudiment, gràcies. Ei, tenim amor, anem a plantar una llavor que va desembocar en una locura. Ok, és la revolució de les ments, la revolució de les persones. Este és el lloc on anem a plantar la llavor. És la llavor d'on germina la revolució. Este és el lloc on anem a plantar la llavor. És la llavor d'on germina la revolució. No et conformes, crea les teues normes. Busca el teu camí, treballa i camina. Camina i crida, m'encanta esta vida. Que no és qüestió de pasta. La vida és temps que es gasta. Gasta-la. No hi ha fons d'estalvi, tan sols d'inversió. No busques problemes que arriben sols. Treu un bon somriure i alegra la cara. Capacitat, actitud i ningú te para. Recorda els teus abans de la batalla. Amb bones paraules Amb bones paraules s'arriba a totes bandes. s'arriba a totes bandes. Obri les ales i comença a volar ja. Comença a volar ja. Que lo teu és teu, lo teu és teu. Que no teu és teu, que no teu toquen ni Déu. Que no teu és teu, lo teu és teu. Que no teu és teu, que no teu toquen ni Déu. Este és el lloc on anem a plantar la llavor. És la llavor d'on germina la revolució. Este és el lloc on anem a plantar la llavor. És la llavor d'on germina la revolució. És una llavor compromesa, forta, ferma, sense presa i resistent. Sol i pluja a terra, s'alimenta i creix sense límit com un míssil. L'objectiu tocar el cel. I si fa mal l'oratge aguanta perquè té bon arrel. Activa i combativa, esta llavor et fa pensar perquè és activa i a l'estima infinita que enganxa. La que et fa riure fins que et fa mal la panxa.
vergonya se destapa. Fruit madura al punt, no sé com però s'escampa. Si els dolents la busquen fàcilment s'escapa. Perquè com l'amor ella està fora de mapa i viatja com el vent sense permís. Vol tastar la terra de cada país, ja siga en Turquia, en Kenya o en Sri Lanka. Si no la deixen entrar, bota la tanca. I no té por, i no té por, i no té por de viure al món. I no té por, i no té por, i no té por de viure al món. Este és el lloc on anem a plantar la llavor. És la llavor d'on germina la revolució. Este és el lloc on anem a plantar la llavor. És la llavor d'on germina la revolució. Salta la tanca, la planta creix dintre de tu mateix. Aromàtica és la lluita que persisteix, la llavor de l'amor que porta el cor cantell.